autèntica tragèdia. Tot i que potser els has desitjat mai no seran com desitges que siguin. Les portes al teu ventre xuclen les entranyes, et deixen fet un fàstic quan pareixes. No fa punyetera gràcia el que costa després d'haver parit tornar a ser dona. Vull dir, tornar a ser dona desitjable. I tot i que et sents com una merda, ho intentes i et consoles tu mateixa. I tant és, no passa res. Mira quin bé de Déu, quina cucada i quin amor de criatura. Sí, li fas petons i magarrufes i carícies i abraçades i et penses que per fi has trobat el sentit de la vida. Com que han sortit de tu. Haurem de ser com tu. Un altre tu. Un petit tu. Un tu petit. I ets feliç pensant que els teus petits tus Viuran més enllà d'aquest tu teu, però quin desengany. Quan els veus créixer i t'adones. Que de tu res. Que són més aviat un ell. Que són ells i només ells. I només ells i només ells. I vull allà i vull allà. I el que t'agrada no els agrada. I el que no t'agrada els agrada. I nen, no toquis i toca. I nen toca i no toca. I si toca quan toca, Toca més del que toca i et toca les tu pilotes. no hi pots fer ni res perquè ja se sap, són criatures celestials i no està bé pagar-los. Oh, pagar-los mai. No, pagar criatures és il·legal. I ells ho saben i se n'aprofiten. I et torturen. No et queixis si et putegen un dia rere l'altre, perquè només són nens, pobrets. Tu a callar. I aguantar-te. En passar-te la bilis. Ja fotre't. I si no, no haver-los parit. Doncs no, s'ha acabat.